muchos niños, concretamente catalanes. La Per mía què? estaba en Murcia. A veure. Pues el otro día me metí en la página web de mi colegio. Pero a ver, un colegio al que tú vas, ¿has Un ido? colegio que fui de pequeño. Val. Creo que debería ir yendo por algunos sigo yendo. temas, pero mi colegio de Murcia, de un pueblo de Murcia, donde yo iba de pequeño y me metí con cierta nostalgia. Digo, a ver cómo está, a ver qué tipo de actividades hacen, esa cosa que te da de pronto y que usas internet para comprobar. Entonces me metí en la revista escolar y descubrí que habían hecho, descubrí una cosa que me alarmó, y es que habían hecho un viaje de estudios escolar a la tienda de Apple de Murcia. Però com... Como actividad cultural, Com aquelles excursions que els pares hem d'autoritzar, no? L'autoritzo per anar al teatre o per anar a Sant Jeroni de la Murtra, en el a meu la cas. tienda de Apple. Entonces estuve preguntando y me dijeron que esto no se hace solamente en este colegio, que se ha puesto de moda, como a los niños les gusta tanto la electrónica, y entre los profesores y los padres hay todavía cierta cosa psicológica de que, bueno, que está bien que se enteren de cómo funcionan las nuevas tecnologías y todo este rollo, pues que es una actividad que se hace habitualmente. Entonces, claro, me puse a pensar sobre la entrada de las grandes tecnológicas, que no de la tecnología, en los colegios y los institutos. Y apareció una noticia la semana pasada o a principios de esta que decía que en Cataluña Google está haciendo un desembarco masivo en les escoles. Sí, és un tema que quan vam tornar a la mateixa redacció hi havia alguns pares i mares o mares i pares que havien dit ostres, potser n'hem de parlar d'això perquè hem vist que està passant, després crec que va ser el periòdico que va fer una informació sobre això a 2 pàgines, però per tant explica'ns, què és Google Suite i la preocupació d'on vindria? Bueno, Google Suite es un paquete de herramientas que usamos casi todos en realidad de forma muy parecida, que agrupa pues Gmail, Docs, Calendar, tot el que va associat a Google. Herramientas de gestión, de creación de archivos, de comunicación, de chat, etcétera, ¿no? Todas las herramientas que lleva Google, salvo Maps y YouTube, entre las famosas, pues todas las demás estas que usamos están en Google Suite. Es un paquete que se distribuye en los centros educativos y que, en teoría, ofrece de manera gratuita a profesores y alumnos pues unas herramientas muy útiles para que estén en contacto, para que hagan trabajos, presentaciones, hojas de cálculo, etc. ¿Qué saca Google? Ya, como decimos siempre, cuando el producto es gratis, pues el producto eres tú, ¿no? En este caso el producto son, y esto es lo que crea mucha preocupación, los alumnos menores de edad, que no solo están... Hay una doble preocupación. Esto ha sacado la voz de alarma a un grupo de padres de Cataluña que han comunicado a Xnet, esta plataforma de activistas por la libertad en Internet, que hemos tenido aquí algunas veces. La Simona Levi también. Simona Levi. Les han comunicado su preocupación de que de pronto el instituto les había mandado pues una hoja con una serie de condiciones y servicios para que firmaran su consentimiento para que se introduzca esta herramienta gratuita en las escuelas. Lo que les ha producido perplejidad y preocupación a los padres es que, como todos sabemos, Google hace un uso opaco de nuestros datos. Y en este caso de los datos de niños pequeños, ¿no? Desde sus direcciones, las conversaciones que se tienen por el correo, aunque parezcan privadas, Google tiene acceso a ellas, cuáles son las actividades que hacen, en fin, toda esa información que extraen de nosotros cuando usamos sus servicios también la extraerían de los niños. Google dice que estos datos no los puede vender a terceros salvo en casos excepcionales. Las condiciones son muy parecidas a las que firmamos nosotros y otorgamos nuestro consentimiento, ¿no? Esa es una de las preocupaciones. La preocupación de qué van a hacer con los datos de los niños. Sobre todo cuando hay herramientas gratuitas y fáciles de utilizar que son de código abierto y que no implicarían ningún compromiso con una de las grandes tecnológicas en niños de edad tan temprana. Pero hay una segunda preocupación derivada de esta primera, y es que Google está en todas partes, ¿no? Fuera de la escuela, Google está en todas partes. Sí, clar, anava a dir, aquests nens segurament a casa també ho fan servir, això. Exactamente, Google está por todas partes, es muy fácil de utilizar y no hace ninguna falta que los niños aprendan a usar concretamente Google. La segunda preocupación es, se meten en Internet, en la enseñanza, a través de una de las grandes empresas del sector, y por lo tanto no conocen, por ejemplo, los programas y las aplicaciones de código abierto, que serían mucho más útiles para ellos porque les enseñarían, además de usar una herramienta concreta, a
desenvolverse libremente en Internet en el futuro, ¿no? Estas son las dos preocupaciones. ¿Qué hacen con los datos de los niños? ¿Qué van a hacer? ¿Cómo los van a almacenar? Google, como siempre, muy opaco en cuanto a respuestas vagas, negativas, ¿no? Nosotros no vendemos nada, nosotros velamos por la seguridad, etc. Y segundo, qué tipo de formación tecnológica se da a los niños en las escuelas si directamente entran con las aplicaciones de Google. XNet tiene una buena metáfora para esto. Dice, es como si en los comedores escolares la comida la pusiera McDonald's, ¿no? Todo el mundo quiere que los niños coman en los comedores escolares, en los colegios, pero ¿qué pasaría si fuera una empresa la que, desde los 10 años en adelante, ofreciera la comida todo el rato? Pues es más o menos parecido. Deixa'm introduir, o deixa'm saludar a aquesta hora, perquè em sembla el tema interessant de debat, però també fins a quin punt això està passant i en quins centres està passant i quin coneixement i quin criteri en té, en aquest cas, la Conselleria d'Educació. Marc Camacho és directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital d'aquesta conselleria. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, senyora Camacho. I d'entrada deixi'm preguntar-li per si vostès tenien coneixement que això està passant, si aquestes ofertes que fa Google en algunes escoles i instituts es fa amb el consentiment i fins i tot amb el vistiplau o hi ha un projecte conjunt amb la conselleria. Si no, quina és la situació, senyora Camacho? Bé, doncs, bon dia a tots i totes. En primer lloc, voldria traslladar un missatge de moltíssima calma per part de la Conselleria d'Educació vinculada a l'ús de diferents eines digitals i plataformes virtuals que estan utilitzant els centres educatius, en aquest cas pel desplegament de la competència digital. Com ja sabeu, és una aposta del Departament d'Educació desenvolupar i ajudar i acompanyar tots els centres educatius en el foment i adquisició d'aquesta competència digital, no només en els seus nens, sinó també en el seu professorat, per avançar cap a aquest progrés i donar resposta a totes les demandes que ens suposa viure en un món absolutament digital. Respecte a l'ús de les diferents eines tecnològiques i solucions i propostes educatives, el Departament d'Educació el que fa és orientar, acompanyar els centres i, sobretot, oferir una línia de formació que realment assegura que el professorat és absolutament coneixedor d'aquelles eines que utilitza i després destacar també que en el marc del decret d'autonomia dels centres educatius són els propis centres educatius els que decideixen, d'acord amb el seu projecte educatiu de centre, quina és la millor tecnologia que pot acompanyar aquest projecte digital i tot el procés d'aprenentatge i ensenyança que va acompanyat, òbviament, d'aquest component digital. No podem pensar en escoles en el marc del segle XXI que no vagin acompanyades d'una tecnologia, però una tecnologia usada i sempre utilitzada de manera educativa. Sí, però senyora... Nosaltres sempre parlem d'aquest ús educatiu de la tecnologia. Jo entenc el context que vostè ens dibuixa de la globalitat, però la pregunta concreta és, la Conselleria d'Educació està a favor que Google regali gratuïtament aquest pack a les escoles, que entenc que això està passant a les escoles públiques, privades, concertades, a totes, i la Conselleria d'Educació, quina opinió té sobre això? Ho valora positivament? Ho valora negativament? Pensa potser mirar què està passant? Digui. La Conselleria d'Educació el que fa és acompanyar els centres en la seva decisió d'escollir aquelles eines tecnològiques i digitals que escullen d'acord amb el seu projecte educatiu de centre i després el que fa és assegurar i sempre recomanar i oferir totes aquelles orientacions als centres educatius vinculades amb aquells ús específics d'aquelles eines específiques, en aquest cas estàvem parlant de Google, però també n'hi ha tantes d'altres i tantes línies, fins i tot línies vinculades més a programari lliure, perquè aquest ús realment es faci en un marc segur i en un marc realment de respecte a la privacitat de les dades dels nostres nens i nenes. Entenem la preocupació de les famílies i la compartim i per nosaltres, per la Conselleria, aquesta és una grandíssima prioritat. Com també és una prioritat capacitar digitalment aquests nens i nenes i també ensenyar-los en aquest ús crític i desenvolupar aquesta dimensió més ètica d'aquest ús, del que hi ha darrere aquest ús educatiu de la tecnologia. Senyora Camacho. El Departament acompanya el seu professorat, fa molt... No, ho dic perquè, deixi'm veure, que potser no li pregunto prou... Potser no estic preguntant prou concretament. Si vostès acompanyen i assessoren, quan una escola li diu que té el Google Suite, que li han regalat, què els hi diu? Que el faci servir, que les dades dels nens estan segures o que no?
a veure, tot això nosaltres estem treballant sempre amb organismes que són els competents realment en aquest àmbit, com seria el CSICAT i també el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, que és el CETITI. A nosaltres, totes les orientacions que donem sempre les donem entenent que no hi ha cap violació de cap dret ni de cap aspecte vinculat a la privacitat de les dades d'aquests nens. Als centres hi ha un grup molt potent a Catalunya de professors i professores que treballen en l'ús d'aquestes eines tecnològiques, fan un bon treball, com també el fan aquells que treballen en línies vinculades més a programari lliure. I nosaltres els hem d'acompanyar a tots, oferint sempre les màximes garanties i posant al servei de la comunitat educativa, les famílies, els centres educatius sobretot, a tots aquells mecanismes que ja no només la Conselleria d'Educació, sinó tot el govern ofereix per donar cobertura i donar la màxima seguretat a les famílies i als centres educatius per fer una bona línia de treball vinculada al desplegament d'aquesta competència digital. Yo tenía un par de preguntas porque en la web de Xnet hay una información de que en 2010 había un acuerdo entre el Departamento de Educación y Google para el uso de los profesores de la tecnología de Google. Había un acuerdo comercial con Google en este sentido. Yo quería preguntarle dos cosas. Este acuerdo de 2010 pone que ya está caducado. Yo quería preguntarle si actualmente hay otro acuerdo con Google para la penetración de la herramienta Google Suite en las escuelas catalanas. Y segunda pregunta, si ustedes tienen información de en cuántas escuelas, en qué porcentaje de centros se está utilizando o se va a utilizar Google Suite como herramienta primaria de comunicación y de gestión de los archivos entre los alumnos. Resposta a la primera pregunta, a l'actualitat, des del Departament d'Educació no hi ha cap conveni amb Google i destacar també que tots els acords que es fan amb les diferents companyies tecnològiques es fan des del CETITI, el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació. Estem treballant conjuntament CETITI sempre, CSICAT i nosaltres mateixos per assegurar que els centres educatius tenen la màxima seguretat i la màxima privadesa en tot allò que respecta a les dades dels nens i de les nenes. Tenim la màxima confiança nosaltres en el professorat. I respecte a la segona pregunta que em feies, que si me'l pots repetir perquè no la recordo. Sí, la segunda disculpa, es si tienen los datos de en cuántas escuelas, institutos, etcétera, está ya actualmente o se va a usar. Tenim les dades d'un informe de l'any passat, però acabem d'encarregar justament ara fa poc un informe juntament amb la Conselleria de Polítiques Digital per fer un mapejat real de quin és l'ús que s'està fent de les diferents eines i plataformes virtuals. Però destacar sobretot que l'aposta de la Conselleria és treballar molt, o sigui, fer aquesta aposta per la competència digital, pel desenvolupament d'aquesta competència i per la no prohibició de les eines tecnològiques a les aules. Deixi'm preguntar-li per acabar, senyora Camacho, que aquest és un tema que ha estat tema de debat a l'inici de curs i segurament n'haurem d'acabar de parlar. Vostès havien rebut algun neguit, alguna consulta, alguna queixa per part d'associacions de pares i mares o de comunitats educatives en aquest sentit? O les han rebut i què n'estan fent? Nosaltres fa un any que som a la Conselleria i va ser el mes de juny que vam rebre les primeres, vam rebre una petició de reunió per part de l'associació Xnet i els representants d'aquestes famílies, però més enllà de resoldre dubtes que ens fan arribar des de les pròpies escoles i que es van resolent, no teníem coneixement d'aquesta inquietud. Però aquesta reunió s'ha produït, amb Xnet? Com he dit. Sí, s'ha produït i estem treballant conjuntament, no només nosaltres, sinó CSICAT, Xnet, que també s'ha posat a disposició del govern per treballar i per anar avançant en aquesta línia, perquè és una línia realment i és una tendència que cal tenir en compte. Nosaltres la tenim recollida en la pròpia competència digital. Hi ha una dimensió que és aquesta ètica i els hàbits cibersaludables i com nosaltres també fomentem l'adquisició d'aquests hàbits entre els nostres nens i nenes, i en aquest sentit la Conselleria d'Educació i el propi govern, acompanyats, com us deia, del CSICAT i també de la Conselleria de Polítiques Digitals, estem més que oberts a la col·laboració i a la participació perquè
aquesta línia doncs, la puguem tirar endavant i de manera, sobretot, molt segura i molt tranquil·la. Realment hem de deixar que els centres facin la seva feina. Els centres fan molt bé la seva feina i des del departament tenim la màxima confiança en el professorat i sabem que el professorat nostre mai posaria en risc el benestar i la seguretat dels nens i nenes que acullen. Marc Camacho, directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital. Gràcies per atendre'ns. Ens semblava interessant, vaja, important, imprescindible, no?, saber com això ho està enfocant la conselleria amb una eina nova. I la confiança en els mestres i professors és de tots, començant per pares i mares, que hi deixem les criatures cada matí. Com que a vegades no ens sabem protegir ni nosaltres mateixos, no?, dels grans tentacles i d'aquestes empreses que amb la nostra informació, com deia el Juan, en fan petroli de les dades, doncs no és que voluntàriament s'estigui acusant els mestres de posar els nanos en risc, sinó que així com ens hi posem a casa, doncs com això entra a l'escola, òbviament s'ha de vetllar. Entenc que vostès ho han fet, ho estan fent, i en continuarem parlant si cal. Senyora Camacho, gràcies i bon dia. I tant que sí, i tant que sí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i bon dia. Clar, ens deia Marc Camacho que fa un any ja que algú es va posar en alerta de que això podria posar potser en risc la informació que representa, ¿no? Sí, lo que tenemos ahora es un movimiento de respuesta a través de Xnet, y lo que tenemos ahora es una preocupación que va creciendo porque ya se nos está cayendo la venda de los ojos respecto a estas herramientas gratuitas, ¿no? En el caso de los niños, yo lo veo especialmente grave porque aquí en el informe de Xnet hay unos datos concretos de qué es lo que recibe Google de los niños, ¿no? Los identifica a partir de los 10 años. Cada vez que alguien entra en Google y se hace una cuenta, Google te hace una ficha, como si fuera una ficha policial, pero con una cantidad de información muchísimo mayor, porque tú se la das voluntariamente. Lee todos tus correos, sabe con el calendar dónde vas, a qué hora has quedado con no sé quién, lo sabe absolutamente todo, ¿no? Esta es la ficha que tiene. Luego, como en los institutos también hay fichas pormenorizadas, pues, psicológicas de los alumnos que tienen problemas, sus notas, etc. Todo esto, si se gestiona con herramientas de Google, también pasa a ser información que va a recabar Google y que no sabemos, de nuevo, no tienen por qué utilizarla. El problema es que es tan opaco Google que no sabemos cómo lo van a utilizar. Informes y trabajos escolares, toda la información que hay dentro de este tipo de trabajos de los niños. Conversaciones y temas de conversación, relaciones sociales entre alumnos a nivel de compañeros, porque si utilizan el chat de Hangouts que tiene Google, es que Google está recabando también esa información. En fin, es especialmente grave porque no hay los propios profesores y los padres, que son los que firman los consentimientos, no tienen la posibilidad de estar perfectamente informados de qué va a hacer Google con esta información. O sea que es un consentimiento informado, pero digamos poco informado. Jo el que no acabo d'entendre, Juan, el que se m'escapa una mica és aquests alumnes ja fan servir totes aquestes eines. És a dir, quina és la diferència entre un Google Suite que et ve empaquetat i el fet que es comuniquem amb ells amb el Hangouts, facin servir el Gmail a casa, tinguin la seva agenda? És a dir, quina és la diferència? La diferencia, bueno, Google es extremadamente cómodo e intuitivo. La tecnología gratuita que nos ofrece Google es muy difícil de rechazar. Vamos, yo mismo la uso y la usamos casi todos. Pero Google tiene, ya os habréis dado cuenta de que Google tiene esa capacidad para convertir sus herramientas en necesidades. Por ejemplo, Google Maps, yo creo hay muchos amigos que ya no saben ir de un sitio a otro en la ciudad si no usan Google Maps, y antes lo hacían, ¿no? Esta creación de necesidades, esta adicción a las herramientas de Google es lo que preocupa especialmente con los menores. Las actividades que se hacen con Google Suite se pueden hacer con plataformas de código abierto. Xnet ha puesto en la página Xnet, ustedes pueden entrar y pedirles información sobre estas otras aplicaciones. Pues, por ejemplo, si ustedes dan clase o están en un instituto, etcétera, pueden contactar con esta asociación y pedir información sobre otras herramientas. Porque el problema de Google es que tiene muy buenos comerciales. A los centros de Cataluña, a varios centros de Cataluña ya está reportado que han ido a vender el producto supuestos técnicos, no? Aquesta nit tinc reunió. La clàssica reunió de principi de curs la tinc, crec que trauré el tema, preguntaré. Sí, es bueno preguntar y bueno, yo creo que nos queda poco tiempo, ¿no? Nos queda poco tiempo, sí, Juan. Tenéis mañana aquí a Andreu Navarra. Sí, vendrá al programa, sí. Para hablar de educación, yo acabo de terminar su libro y para hablar de educación creo que es la persona perfecta. O sea que, por favor, mañana manténganse
conectados a la tele porque la M'encanta el Juan entrevista va a fent ser... promoció, està molt bé. Pero es està molt porque bé. es puro entusiasmo. Ah, El está libro muy de bien. Andreu Navarra, de evaluación continua, Sí. habla también de estos asuntos. Obre Es un uns quants profesor- debats, eh? He vist que hi ha gent que també ja li qüestiona algunes de les coses que diu, vull dir que és interessant perquè deu tocar temes punyents perquè obre uns quants debats. Vosaltres de Google esteu fitxats de dalt a baix, no? Tenen... No, intueixo que no només per Google, però sí. Sí? Sí, de dalt a baix. Sí, sí. No, Pero no. lo más divertido es que el grupo de padres que ha dado la voz de alarma sobre Google, a Xnet, estaba hablando por WhatsApp. O sea, la voz de alarma se ha dado a través de otra tecnológica gigantesca. O sea que sí, estamos entrampados por todas partes. Ai, Juan, gràcies i fins la setmana que ve. Fem una pausa per la publicitat. Per cert, Múrcia, què? Pues mi familia sabe nadar y están difundiéndose unos bulos horrorosos, que eso Sí. lo hemos dejado sin tocar. No, no, pero...